La sessió d'aquesta tarda, que presenta un biaix acadèmic i teòric potser més pronunciat que el d'altres intervencions, pel que he pogut veure segons el programa, crec que té en comú el denominador de la internacionalització de la literatura. Els plantejaments que sentirem a la Nadia Revenga i a la Simona Schrabeck apunten de maneres diferents en aquesta direcció, parlant tant de la constitució d'un patrimoni digital de textos en diverses llengües, en el cas de la Nadia, de seguida en faré la presentació i li passaré la paraula, com en el cas de la Simona, apuntant als mecanismes pels quals escriptors contemporanis, escriptors actuals, poden trobar en l'espai de l'internet una manera de promoure, desenvolupar, assistir a la seva pròpia exegesi, entendre com poden ser interpretats. Em sembla que la qüestió, des del punt de vista teòric, té una importància extraordinària. Té a veure amb la qüestió del cànon o de la determinació de què entenem per tradició literària en un nou context, en el qual els textos poden ser fets visibles d'una manera molt més manifesta, més fàcil arribar a tot arreu, més fàcil ser traduïts, més fàcil constituir repositoris. Però en la qüestió llavors de la identificació, identitat, determinació de criteris d'autorització de determinats textos davant d'altres, què entenem per una selecció patrimonial literària adequada, esdevé molt més important. I suposo, o espero, o en tot cas intentaré que en el temps del debat la qüestió vagi en aquesta direcció. Sé també que les intervencions de totes dues, amb graus diferents, no són estrictament teòriques, sinó que aportaran exemples concrets de com es poden fer realitat aquest tipus de plantejaments a l'espai de l'internet. Sense més preàmbuls i reiterant l'agraïment a la UOC, doncs comencem escoltant la Nadia Revenga, llicenciada en Filologia Hispànica i Anglesa i màster en Estudis Hispànics per la Universitat de València, màster també recent pel que sé al King's College en Digital Humanities, és a dir, una experta en la relació entre filologia i humanitats digitals, vinculada a activitats editorials i sobretot, i és la qüestió de la qual entenc que en bona mesura parlarà avui, relacionada amb projectes d'investigació sobre teatre clàssic europeu impulsats per la Universitat de València al voltant de dos investigadors fonamentals en aquest sentit, en Joan Olesa i la Teresa Ferrer, la feina dels quals ha tendit a reunir textos i a partir d'ells elaborar dispositius i aplicacions que en permetin un ús més sistemàtic, sobretot tractant-se d'un corpus com és el del teatre clàssic, en llengua castellana, però el teatre clàssic europeu en general, amplíssim i alhora necessitat d'una aproximació rigorosa juntament amb una difusió important. La Nadia ens parlarà de cap a una col·lecció digital de teatre clàssic europeu, multilingüe i multimèdia. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Gonzalo. Abans de començar, m'agradaria agrair molt a Teresa i a Olivia que m'hagin convidat a aquestes jornades. Per a mi és un repte perquè fins a aquest moment només havia tingut l'oportunitat de participar en congressos molt filològics i el fet d'estar així també compartint la meva experiència en gent del món editorial penso que és molt enriquidora i per les dues parts, no? Perquè moltes vegades la visió universitària i la investigació en el text digital penso que està un poc deixada de banda i que es presta molta atenció al món editorial i crec que poden sortir coses molt interessants si hi ha una barreja de les dues. Bé, Gonzalo ens ha explicat molt bé d'on vinc jo, no? Vinc de la Universitat de València, d'un grup d'investigació que es diu TC12, i és un programa d'investigació finançat pel Ministeri d'aquells temps quan hi havia molts diners i això, i normalment eren programes, es diu Consolider, se solien donar programes de ciències i aquest va ser el primer que es va donar a un grup de filologia. I està format per 12 grups, com diu el nom, estan així els logotips, i està format per més de 150 investigadors, participen més de 50 universitats arreu de tot el món, centres d'investigació, i l'objectiu principal, per una banda, és estudiar com la tecnologia ens permet facilitar molt la investigació, crear eines digitals i sobretot l'estudi rigorós del teatre clàssic, per supost.
D'aquests 12 grups, dos d'ells estan a la Universitat de València. En realitat són tres, el que passa que aquests dos, Artelope i DICAT, són els que treballem conjuntament i són els que estem fent edició digital. Hi ha un tercer que treballa tres qüestions. I jo treballo concretament, treballo més a prop del grup DICAT. El que passa que l'edició digital el treballa sobretot el grup Artelope. Ha hagut una primera fase de projecte on hem presentat una base de dades de les obres de Lope, on estan els arguments de les obres, i no podria detindre'm a explicar la immensitat d'aquest projecte perquè em llevaria tot el temps, però ara ha començat una segona fase on estan començant a editar tots els textos de Lope. I la idea és editar aquestes 400 obres i oferir-les de forma oberta per a tothom. I parlo d'aquest projecte que encara que no és el que jo vinc a presentar, que és la col·lecció de teatre europeu, està molt relacionat, perquè clar, treballem els mateixos grups i treballem l'edició digital. Aleshores, el que desenvolupem per a la col·lecció de teatre europeu ho apliquem també a l'edició de les obres de Lope. Vull dir que parlar dels dos projectes per separat no té sentit si no som conscients que sempre hi ha un objectiu comú que és aquesta edició digital. El de la col·lecció multilingüe de teatre clàssic europeu encara no té logotip ni res perquè és un projecte en una primera fase i encara no està presentat, encara no us puc ensenyar cap visualització ni res, però crec que us podreu fer una idea juntament als resultats que tenim d'Artelope del que és. Bé, la col·lecció estarà basada en les quatre dramatúrgies del barroc i renaixement. Els textos els oferirem en llengua anglesa, espanyola, italiana i francesa. I l'objectiu principal és crear un consens en un cànon, no? De dir a veure quin és el cànon del teatre clàssic europeu, quins textos entrarien ahir, i sobretot oferir-los de forma oberta per a que els investigadors o els usuaris, qualsevol persona interessada, poguera tindre al seu abast tot aquest ventall i aquest cànon real de teatre clàssic. Bé, aleshores, quan parlem d'edició digital, a banda del text, nosaltres distingim dos vessants o dos parts dins de l'edició digital. Una entraria tota la informació respectiva a les dates de creació de les obres, a les fonts textuals, a les dates de representació de les obres, totes les metadades, inclús tenim pensat introduir notes crítiques, notes editorials i demés. Però a banda penso que hi ha un element molt important, sobretot ara que estem parlant de llibre digital, que el paper no es permet tindre, que és tota la d'aquesta oferta que podem tenir d'elements multimèdia, com ara, sobretot per al teatre, que és tan visual, és imprescindible fer front a una obra a través d'imatges, sobretot no tant sobre dramaturgs, sinó de totes les representacions que s'han fet, i sobretot molt important poder veure fragments de vídeo, de representacions que s'han fet, escoltar els àudios de les representacions i demés. Aleshores, aquestes dos parts són fonamentals. Aleshores, què fem els investigadors quan volem crear una col·lecció d'aquesta envergadura? A veure, a Espanya els projectes que s'estan fent en edició, en universitat i demés, doncs encara no estan molt desenvolupats. Aleshores, hem de fer una recerca molt important en les universitats estrangeres. Per exemple, aquesta del Sheffield, de la Universitat de Sheffield, és tota la col·lecció d'obres, les obres completes de Richard Brome. I així es veu molt clarament, per exemple, ofereix els textos en paral·lel, que és la idea que nosaltres tenim per a la col·lecció de teatre europeu, poder oferir versions de textos de forma paral·lela per a que el lector pugui comparar les versions i demés. I en aquest cas, per exemple, els personatges estan units a través d'enllaços, aleshores si tu estàs llegint un text i arribes a un moment on vols comparar quin és el corresponent en l'altra llengua, només has de picar en el personatge i et du ahí. Aquesta col·lecció és molt important també, sobretot per el tema dels vídeos, que és el que vos comentava. Presenta les obres i és molt interessant que inclou també fragments de vídeo, d'assajos, de representacions, que han fet els propis alumnes de la universitat, el grup de teatre. I això és molt interessant perquè assagen l'obra, però al mateix temps també es fan comentaris de posada en escena, i penso que això és un gran afegit al text digital que podíem oferir. A veure.
Aleshores, que tenim el punt de, en el punt en el que es trobem ara és l'investigador que està treballant en els textos. Aleshores, què ha de fer aquest investigador? Ha de partir del text original, que serà una d'aquestes altres llengües, i buscar les tres traduccions, que seran les altres tres llengües. Fins al moment estem introduint traduccions històriques, per exemple, per a la versió de Hamlet en castellà utilitzem l'obra de Moratín, per exemple, en francès de Hamlet, la de Víctor Hugo, vull dir, són traduccions històriques en un valor molt important, però de vegades ens trobem amb textos que no tenen les seues traduccions en les altres tres llengües, aleshores, o bé les encomanem, i fem edicions modernes, o bé sí que existeixen aquestes traduccions però estan, tenen drets i aleshores estem negociant en alguns editors o en alguns autors. El món de la investigació, clar, molts dels editors d'aquests textos són els propis investigadors, aleshores són ells els que negocien un poc en l'editorial per veure si podem utilitzar aquests textos. En aquest moment hi ha uns 13 investigadors d'arreu de tot el món, i aquesta és una mostra de les obres que estem fent en aquest moment. He dit també que comptem amb un informàtic que treballa a jornada completa i una dissenyadora, que són els que estan implementant i creant totes les eines que ara vos mostraré. Aleshores, en aquesta col·lecció comptem amb una eina que ha creat l'informàtic per fer aquesta tasca d'edició de textos. És una base de dades creada amb el software propietari FileMaker, i des d'aquesta els investigadors treballen des de casa, com he dit, ja de tot el món. Aleshores, ells des de casa poden entrar en aquesta aplicació i fan allí el seu treball. Sí que és cert que quan hem presentat aquest projecte ens han dit que perquè utilitzem un software propietari i no utilitzem un software lliure, i sempre, clar, jo estic així molt poc de temps, aleshores això és la història del projecte. Teresa Ferrer i Joan Oleza, que són els investigadors, fa 15 anys que han començat a treballar projectes de base de dades i de més, i en aquells temps treballaven un poc de forma altruista, no?, en gent del món de la informàtica que ajudava com podia, i justament va ser una persona que dominava molt el FileMaker i van començar així, i ara és, clar, hem tratat ahir en tot el món coneix FileMaker i és un poc complicat eixir d'ahí. A banda, es facilita molt el trasbàs de la base de dades a la visualització web i demés. Hi ha una sèrie d'avantatges que és el que fa que no utilitzem un software obert. Bé, quan dic que els editors editen els textos en la base de dades, vull que puntualitzar que les edicions que ells introduixen ja estan editades prèviament. Moltes vegades ells són investigadors que han fet les seues pròpies edicions i aleshores el text que ells introduixen ja és una versió editada. I aleshores el que fan en la base de dades és marcar, identifiquen l'estructura del text, marquen els personatges, marquen els versos, marquen el tipus de mètrica, és a dir, això és la tasca de l'editor, el que fa en la base de dades. Aleshores, quin és el primer pas que fa aquest editor, investigador? Bé, hi ha moltes opcions, primers passos. Pot ser que el text estigui imprès, aleshores l'ha de picar i crear el propi text, o bé està disponible en la Biblioteca Virtual Cervantes. Tenim un conveni en ells que ens permet utilitzar els seus textos, aleshores els agafem d'allí, i el que fa l'editor és fer-li un premarcat, és un premarcat que nosaltres ens hem inventat, i el que, no sé si es veu, apareix davant de cada vers un simbolet, és una V que significa vers, davant del personatge una P. Això es fa perquè la base de dades reconeix aquestes marques i aleshores el procés d'importació de text es fa quasi automàticament. I la idea de fer aquest premarcat bàsicament ve perquè el projecte no vol introduir a l'investigador en el món de les etiquetes en XML i no vol que vegi res de codi, i aleshores això és el més bàsic que pot fer ell. I aquest també pot ser un tema de debat, no? Si l'investigador ha de saber enfrontar-se a aquest codi XML o ha d'intentar no veure res i treballar només en una interfaz amigable que diuen, no? Per a que li sigui la tasca el més fàcil possible.
Aleshores, tenim el text en ese premarcat, que serà el nostre fitxer d'importació, l'introduïm en la base de dades. I la imatge que es veu ahir ja mostra quin és l'estat, només el text ha pujat a la base de dades. Vegeu que hi ha unes marquetes grogues que veurem ara més deteniment i així seria com entra el text. Aleshores, abans parlava de totes les dades que nosaltres afegim a l'obra i demés que apareixen així en aquella part d'ahir, amb la meva dreta, on ahir introduïm els llocs de representació, les metadades, totes les versions, els testimonis que hem utilitzat. Aquesta seria la fitxa d'una obra on apareix el títol, quins són els títols corresponents a les traduccions i demés. Aleshores, anem a centrar-nos, com que estem parlant del text digital, en el que és el text de l'obra. Aleshores, l'investigador entra en la part de text de l'obra i es troba això directament. Veiem que gràcies al premarcat, bàsicament, tot el que apareix en groc significa que la base de dades ha reconegut la E, que és l'estructura, la C, que és una acotació, la P, i aleshores ell pot veure immediatament baix com una visualització. Ahir ja hi veu realment un text teatral i ja és conscient del que està fent. No? I aleshores el que ha d'anar fent és uns ajustos, per exemple les acotacions, ha de dir de quin tipus són, si són d'entrada, són d'eixida. Després, per exemple, els personatges duen un acrònim, que són uns identificadors, per a saber, per exemple, en quin moment qui està parlant, i aleshores s'ha d'especificar quin és aquest acrònim, quin personatge representa. Ha de marcar si és vers o és prosa, se marca directament, però sí que ha de marcar si és un vers truncat, si és d'inici, de parlament, si és un vers d'inici, si és un vers final, i diferents opcions. I després per la mètrica ha d'especificar exactament quin tipus de mètrica és, si és una octava real, una redondilla, etc. Molt bé, i així seria la visualització del que veu l'investigador. Aleshores, el que ha fet l'investigador és marcar unes coses sense ser conscient què passa al darrere, veritat, i al darrere hi ha tota una codificació que està en XML, que és un llenguatge utilitzat molt per a l'intercanvi de dades, sobretot en biblioteques, en bancs, s'ha utilitzat i és molt normal utilitzar-lo en el món editorial també. I el que fa, per exemple, Susan Hockey, que és una investigadora del text digital i demés, diu que gràcies a aquest marcat el que fem és donar-li intel·ligència al text, perquè el text no sap que Hamlet és un personatge. Nosaltres en l'etiqueta li estem dient que Hamlet és aquest personatge. I és més, nosaltres li estem dient al text que quan apareix Hamlet, Hamlet de vegades és un personatge que parla, de vegades és el títol de l'obra, o de vegades algú està parlant de Hamlet i aleshores el nomena. Aleshores nosaltres distingim quin és cada cas i li posem una etiqueta en concret. Doncs nosaltres utilitzem XML, que és un llenguatge molt, té moltes etiquetes, és molt obert, però utilitzem concretament un estàndard que es diu TEI, de representar Text Encoding Initiative, que seria la iniciativa per a la codificació de textos. Aleshores, XML, que és l'estàndard, i seguint l'estàndard de TEI, que és aquesta associació. Què és el TEI? No sé si alguna vegada heu sentit parlar d'aquest projecte, però és un projecte col·laboratiu d'humanitats que utilitza l'estàndard XML per a crear textos en format digital. Ahir a la seva web llegim que des de l'any 94 TEI ha estat utilitzat per biblioteques, museus, editorials, l'han utilitzat investigadors, tant com per a la recerca com per a l'ensenyament i sobretot i molt important per a la preservació de les dades. I s'aplica tant a estudis lingüístics i literaris com a les ciències socials. Bé, també quan en alguns congressos on parlem de TEI i de més, hi ha molta gent reàcia a utilitzar aquest estàndard. Molts diuen que ells prefereixen utilitzar XML, que és un llenguatge més obert, cadascú posa les etiquetes que vol, i no els agrada molt que algú de fora, perquè clar, TEI s'ha desenvolupat en una universitat, està a la seu en Oxford, està sobretot dirigit al món angloparlant, i no els agrada que
els de fora, diguem-ne, vinguen a dir com han de fer les coses. Per exemple, si una persona ha editat un text en XML i li ha posat les seues etiquetes, el fet de tenir que anar a un lloc on li diguen quines són les etiquetes que ha d'utilitzar, moltes vegades crea reticències. I és cert, TEI, per exemple, inclou unes 600 etiquetes per a marcar 600 elements diferents. Clar, un investigador, imagina't un filòleg, pensa, jo no vaig a perdre el temps formant-me en l'utilització d'aquest llenguatge, d'aquestes etiquetes i demés. Doncs això entra un poc en el debat de si els filòlegs han de ser tecnòlegs o no i demés. No? Però bé, bueno, TEI és un grup d'investigadors, de gent d'universitat, que intenta ajudar en la digitalització de textos i en l'edició. I bé, n'hi ha moltes eines per ajudar-nos a ensenyar-nos a utilitzar aquest llenguatge i demés. I, per exemple, d'aquestes 600 etiquetes, per exemple, nosaltres que treballem en textos dramàtics, òbviament no anem a utilitzar les 600. Al final, quan nosaltres contem les etiquetes que utilitzarem per a un text dramàtic, el nombre queda prou reduït. I, per exemple, així vegem els mòduls que es poden utilitzar de TEI i, per exemple, performance text, que els nostres que són dels texts dramàtics, nosaltres utilitzaríem aquest mòdul, utilitzaríem també el TEI header, que és comú a tots, on posarem les metadades de l'obra i demés, i les estructures del vers. I això són les que nosaltres utilitzaríem en una marcació molt senzilla. I després elements que són comuns a tots. Què passa? Que nosaltres podem fer una edició molt senzilla on marquem l'estructura del text i demés, però podem anar més enllà i crear una marcació més avançada, on podem marcar els noms de llocs, noms de persones, les dates d'esdeveniments i demés. I també podem fer edicions crítiques en totes les variants dels textos i demés. Vull dir que és una eina o és una associació que té totes les possibilitats en ment i dona facilitats per a tots. Aleshores, nosaltres en el moment que estem ara tenim els textos en XML, en la versió TEI, i per ara el que estem fent són dues coses, transformar-los a versió HTML i a versió per a EPUB. I els EPUBs que estem produint per ara són molt simples, només tenim el text pla, la idea és anar introduint vídeos i àudios de representacions i demés. Però per ara només tenim aquests dos productes. El que us parlava abans de l'altre projecte d'Artelope, farà una setmana acabem de presentar les 5 primeres obres editades en aquest projecte, on ja utilitzem aquesta tecnologia que ja us he comentat, el que passa que així només és una obra, no té les traduccions. I per exemple, aquesta que és Fuente Ovejuna, en la marcació que hem fet, que us he mostrat, el que ens permet fer és tenir l'obra, per exemple, que vos mostre, i a la part, en aquesta part, allí, a la meva dreta, hi ha una espècie d'interactivitat on l'usuari pot interactuar una mica en el text, pot dir-li, mostra'm les acotacions de forma que jo les puga veure amb més claredat, o per exemple, marca'm els versos, la mètrica, vegeu ahí que apareix redondilla i demés, de manera que jo puc estar llegint el text i puc saber quin tipus de mètrica hi ha en cada cas. O bé, està l'opció d'oferir unes estadístiques, per exemple, referents a l'estructura de l'obra. Tenim un resum de la mètrica al que podem accedir. O, per exemple, podem veure tota la informació relacionada amb la intervenció dels personatges. Quin personatge ha intervingut més, en quin acte i demés. Una sèrie d'estadístiques que obtenim gràcies a tot el mercat que hem vist prèviament. Això seria pel que fa a l'edició més bàsica, en aquest marcatge tan senzill que hem fet en un primer moment. Però TEI ens permet, i l'XML ens permet anar més enllà. Per exemple, podem incloure per a fer una edició crítica. Jo estic fent una tesi doctoral on el meu objectiu és crear una edició crítica d'un text teatral on jo puga visualitzar dues versions de text, però també en variants i demés. Aleshores, en aquest codi, per exemple, ahí on apareix l'etiqueta APP, vol dir aparell, l'aparell crític, RDG és el reading, amb el testimoni. En un cas llegim Ja soberano rei soy i en l'altre soberano rei ja soy, és a dir, un text en dos versions i jo estic ahí distingint de quina versió és cadascuna. O bé, en la segona part,
Ahí tenemos un verso donde ha cambiado una palabra. En una diu recibimiento y en la otra recibimiento. Y aleshores yo le estoy dient en aquel testimonio me aparece esta palabra y en la otra me aparece esta otra. Y aleshores es una forma de hacer una edición crítica, les que siempre hem llegit en papel, que después estaba la nota al peu de página, y eso es podría visualizar de diferentes maneras. ¿De qué maneras? Por ejemplo, eso es una eina que ofereix el Trinity College de Dublín de manera oberta y nos permite agafar aquest XML y visualizarlo. Y aleshores, yo, sin saber programar res, ya puc por lo menos fer-me una idea de cómo podría visualizarse aquesta, es veritat. Y aleshores, así tinc els dos testimonios, una versión suelta y una otra la desglosada de un mateix text. Y al marcar en uno, directamente me señala quién es la correspondencia en el otro texto. Y ahí veig en groc quién son los resultados. Después, això mateix el podem també aplicar a las traducciones. Cuando tenemos un texto en las diferentes versiones, yo le puedo decir que en la versión castellà diu la acotación sale en el rey, don Arias, don Pedro, de Guzmán, etc. Y la correspondencia en inglés o la correspondencia en italiano. Y así, todos los versos, los personajes y demás. De manera que cuando yo visualice eso, también igual, en el mateix software que es del Trinity College, yo puedo seleccionar en una de las versiones y automáticamente se me iluminarán las otras, más que res para poder comparar las versiones en diferentes lenguas y demás. Vale, aleshores, vegem que tenemos así un gran ventall de posibilidades y demás. Y em va cridar molt l'atenció quan vaig llegir una entrevista que li feien a Franco Moretti, que és un professor de Stanford, que deia que en uns quants anys, això ho deia el 2006, deia en uns quants anys tots els textos que existeixen els anem a tindre digitalitzats. Clar, això no significarà que el fet de tindre tots aquests textos digitalitzats no significarà que obtinguem preguntes interessants. Vull dir, si tenim tots els textos però no sabem fer preguntes intel·ligents, ¿de qué serveix tindre todo digitalizado, todo el patrimonio, todos los textos teatrales? Lo interesante es que el usuario pueda hacer preguntas inteligentes, digamos, que gracias a todo aquest marcat, toda esta inteligencia que le estén donant al text, el usuario tenga facilidades. Por ejemplo, si puede acceder a la métrica del text, o por ejemplo, hay una opción de marcar todas las referencias bíblicas que aparecen al text y crea un índex donde directamente aparecerán todas las referencias o todos los nombres de jocs, por ejemplo, per veure en una novela, por ejemplo, se creen muchas aplicaciones donde se marquen los jocs dels noms y después se visualicen en un mapa y demás. Y aleshores es enfrentarse a esos textos de una manera más inteligente o saben hacer preguntas más interesantes, ¿no? La crítica de la edición digital parla molt de l'editor com a facilitador d'aquesta experiència de lectura, de com s'enfrontem als textos i com som capaços a través d'aixos textos, aixos textos marcats, crear significats amb ells, que d'altra manera és més complicat. I un exemple molt clar el posa Peter Shillingsburg, que és un teòric del text digital, té un llibre molt interessant que es diu From Gutenberg to Google, que és del 2006, del 2006 o 2007, però encara la informació que dona encara és molt actual, que normalment en aquest tipus de text sempre solen quedar-se molt endarrerits, ràpidament. I es diu, per exemple, que posa d'exemple un text de Virginia Woolf, To the Lighthouse, i diu, normalment nosaltres llegim una versió, però no sabem que Virginia Woolf va presentar, existeixen dues versions diferents, una la edició americana i una altra la versió britànica. I aleshores, si nosaltres presentem aquest text en les dues versions en paral·lel, això genera moltes preguntes, perquè ràpidament el lector dirà, ui, per què són diferents aquestes versions? Quin és el motiu? Ella estava pensant en públics diferents? No sé, ràpidament crea dubtes en l'usuari, preguntes, que de l'altra manera, si només llegeix una versió del text, doncs és més complicat. Val, després, m'agradaria molt unir la meva presentació en XML amb el fet d'una aparició molt, de fet va ser dijous passat, d'aquesta col·lecció de textos de Shakespeare. Com us he dit, nosaltres hem d'estar sempre mirant el que estan fent les universitats de fora. I em sembla molt interessant perquè així hi ha una relació molt directa entre el llibre imprès, que són les edicions de Shakespeare canòniques que s'utilitzen en les universitats americanes,
en les versions digitals que acaben de publicar. I el que és més interessant és que han oferit en obert i per a tot el públic el codi en XML. I ho han fet amb la intenció de que tots aquells interessats puguin crear les seues aplicacions per a mòbil o puguin crear fer les seues recerques. Clar, quan un investigador s'enfronta a fer una aplicació del que siga, clar, el punt de partida, si és zero, és molt complicat, però si ja tenim un text marcat i, com ara veureu, en un nivell de profunditat molt, molt important, aleshores la feina queda reduïda pràcticament a la meitat i em sembla molt interessant i és una cosa que, sobretot les universitats espanyoles, haurien de tenir en compte. Doncs així explica això, que els textos estan marcats en XML, en la versió T, que és l'estàndard, i el seu objectiu és que la gent pugui treballar en aquests textos. És molt interessant perquè pots buscar una paraula i automàticament te busca aquesta paraula en totes les obres i te la situa directament en l'obra. Aleshores, tu piques ahí, et mostra la versió i et du a aquest punt en concret. I el que resulta més interessant de tot això és que uneix la versió digital i la versió del llibre imprès. L'edició canònica en paper que s'utilitza a les aules apareix referenciada així. Aleshores, en cada línia apareix a què correspon en la versió impresa. És a dir, que si utilitzem aquest text en l'aula, l'alumne pot utilitzar les dues coses a la vegada, la versió en digital i la versió en paper. Molt bé, i així queda el codi que us ensenyo només per curiositat, perquè vegeu fins a quin punt de profunditat està marcat, que el que vegem allí, així, on està Wicked marcat, tota aquesta línia només és un vers, vull dir que està marcat en molt de... Bé, com em diuen que queda poc de temps, no voldria acabar sense abans ensenyar-vos un parell d'aplicacions que em semblen molt interessants i que jo crec que per a nosaltres ens donen moltes idees, no?, de què és el que podíem fer. Aquesta és una edició de Macbeth, de l'editorial Cambridge University Publishing, i per exemple, només començar, ja et dones compte de com han estudiat el que seria la teoria de l'edició digital acadèmica, on diu que a l'usuari li hem d'oferir múltiples opcions. No podem oferir-li directament un text en 1000 variants que el que fa és marejar-lo i al final diu, bueno, jo volia llegir així un text i al final no sé què estic llegint. I aleshores ofereix una versió molt simple, en primer lloc, on està el text normal, però dona diferents opcions. En primer lloc, pots dir-li que et mostre les imatges de les representacions i aleshores cada vegada que tu vas llegint en cada acte vas a trobar imatges d'obres representades. Després li pots demanar resums de tots els actes, o bé de les escenes o bé en més detall. Aleshores pots llegir el resum abans de llegir l'obra. Després és molt interessant, sobretot per a l'aula, té activitats per a fer individual, per a fer en parelles o per a fer en grup. Aleshores, depenent del que tu estigues fent, utilitzaràs unes o altres. Després, si estàs ja més interessant en aprofundir, bueno, tens un glossari estàndard, són paraules més o menys bàsiques, on te donarà només la definició, però si vols anar més enllà li pots dir que te doni un glossari acadèmic o unes notes acadèmiques i aleshores s'apareix així un simbolet on et fa una explicació crítica del text i demés. Després pots escoltar l'àudio, a més està dramatitzat i demés. I molt interessant, per exemple, com se pot explorar el text. Per exemple, m'agrada molt això, que és una línia d'intensitat temàtica, tu li pots dir quin tema t'interessa més. Per exemple, si treballem en Macbeth, la relació home-dona, trobem així que en la intensitat trobem que hi ha una gràfica i així vegem que en l'acte primer, les escenes 5, 6 i 7, ahí el nivell d'intensitat està molt alt. Aleshores, podem dir, ui, per què? Aleshores, així ens dona l'explicació, que és el moment quan Macbeth ha decidit que no va matar a Duncan i aleshores Lady Macbeth ja se posa nerviosa i diu això no pot ser i demés, no? I aleshores, això són els tres actes on més intensitat hi ha, però podem estudiar, per exemple, la relació de la societat,
en comparació a aquesta relació home-dona i aleshores vegem quines són les relacions o el good and evil, no sé. I bueno, com crec que ja m'he passat del temps, només volia ensenyar-vos això, ja, si després voleu que us ensenyi algunes coses més d'aquestes edicions estaré encantada, però crec que ha donat una visió un poc del que estem fent nosaltres i d'on ens, la veritat, on ens agradaria arribar. Òbviament estaria molt bé poder tenir les obres de l'Ope en tot això, però bé, espero que almenys tingueu una idea de què estem fent al món universitari, de la recerca i de més. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Nàdia, i també per cenyir-te tan escrupolosament el temps que tenies marcat. Tant de bo quedi una miqueta més després per poder veure d'altres exemples i que les coses arribin cap a on esteu apuntant que voleu arribar. Ara és el torn de la Simona Skrabek, nascuda a Eslovènia però que porta gairebé ja mitja vida a Catalunya, pràcticament mitja vida, traductora de nombrosos autors catalans a l'eslové i d'alguns autors eslovens en el català. Per tant, encarna per professió, per devoció i per obligació, d'altres vegades, és clar, la internacionalització de dues llengües i de dos àmbits literaris, amb els seus propis avatars també polítics i socials al llarg del segle XX. Destacaria particularment entre les seves, diguem-ne, aclimatacions de textos eslovens en el català, la tasca que va fer amb el llibre Necròpolis de Boris Pahor, una obra absolutament rellevant sobre el que s'ha anomenat la literatura, dins de l'àmbit de l'anomenada literatura de la Shoah o de l'Holocaust, i que es va traduir al català molt abans de ser traduïda d'altres llengües, evidentment molt abans de traduir-se al castellà, i no ha estat sinó per la importància que ha tingut el descobriment d'aquesta obra en català gràcies a la Simona, que després es va acabar traduint en castellà. És una experta en teoria de la traducció, ha publicat articles diversos al respecte, molt vinculada al Pen Club, on hi porta una revista precisament digital, Visat. La informació la tenim de tota manera reunida en els papers previs en aquestes sessions, i ha participat també juntament amb l'Arnau Pons en un projecte sobre les relacions culturals, no només literàries, entre la cultura alemanya i la cultura catalana, sobretot en el segle XX. Resultat d'aquest estudi ha estat una sèrie de volums fonamentals publicats ara fa ja uns quants anys. La Simona intentarà, i segur que ho aconseguirà, respondre a la pregunta sobre si l'espai digital és automàticament, cosa molt digital, un espai internacional. Gràcies, Simona. Gonzalo, moltes gràcies per aquesta presentació. Gràcies també a organitzadors que permeten parlar d'aquesta qüestió que, tal com heu pogut sentir, de fet és part de la meva vida. No parlo aquí com un professional, sinó pràcticament com una persona que és obligada a viure amb un peu a cada banda, i això és el meu dia a dia. A casa parlo dos idiomes sempre estranys, una combinació impossible entre l'eslové i català. Per això també m'he proposat avui de parlar molt diferent, com ha fet ara Nàdia, que era interessant veure el detall. Jo m'apartaré molt i aniré i seré com un telescopi. Observarem el món des de l'univers, no? De veure des de lluny, perquè potser hi ha una pregunta que cal fer-se, és què pots estar traduït? És a dir, què és allò que pots traduir? I aquí, si mirem, hi ha algunes condicions absolutament bàsiques, és a dir, que podem traduir només entre llengües que han estat en contacte d'alguna manera. Si no hi ha cap intermediari, això és impossible de traduir. També necessitem un desenvolupament adequat perquè això es pugui traduir. I aquí ja entrem en un món molt previ del món digital, que és que una llengua que vol produir traduccions literàries ha de ser capaç d'escriure un llibre. I això que sembla tan obvi, de fet no ho és tan obvi si realment mirem el món global, el món sencer, el planeta sencer, perquè hi ha moltes cultures que no tenen encara a hores d'ara la seva llengua codificada. Això és primer, és a dir, que no participen de cap manera en aquest intercanvi, i la segona condició bàsica és que han de ser capaços d'imprimir el llibre. Això és estadi previ a la digitalització, és a dir, imprimir el llibre vol dir que has de tenir un mercat, que has de tenir gent capaç de comprar això,
això, de permetre-s'ho, i aquí de seguida veiem tots de taques blanques sobre el mapa del món. Veiem que el lloc, quan parlem nosaltres de món global, no és tan global com ens pensem d'entrada, no arribem a tots els racons, sinó que la traducció una mica delata aquells espais que viuen unes condicions de vida més o menys comparables. Les diferències entre, no sé, Catalunya i Ucraïna potser us poden semblar enormes, però si comparem això amb qualsevol país de l'Àfrica, veiem que allà un llibre doncs, no és ben bé una necessitat. És a dir, que quan parlem de traducció, aquesta noció bàsica que hem de tenir sempre present és que traduir significa reconèixer l'altre com a igual a tu. No podràs traduir mai res que no li reconeguis aquest estatus, tu ets comparable, tu m'interesses, això ho podem fer. Vol dir que traducció literària és de fet com una mena de prova química que detecta qui és capaç d'un intercanvi i per aquesta porta no passa res que queda fora, que no té l'estàndard, que no està prou codificat. Si ara fem un pas més i pensem què significa ser capaç de traduir en el món digital, veiem que aquesta porta probablement es fa encara una mica més estreta, perquè és clar, es necessita tota una infraestructura feta que nosaltres aquí, com que vivim en un món molt avançat i còmode, la donem per suposada, però és clar, connexions telefòniques o xarxa o programaris adaptats. Tota aquesta codificació esdevé encara molt més important, perquè ara que escoltava la Nàdia que ens explicava la feina que heu tingut, i l'entenc molt bé perquè porto aquest visat, que és una revista del PEN català, i ens hem trobat amb tota aquesta problemàtica de quines etiquetes utilitzar, com fer que els versos semblin versos sobre la pantalla, no? Què has de fer, o una obra teatral, es complica enormement quan els traductors amb qui tu vols treballar són a la Xina o a hebreus, o etc. I llavors, clar, diu, recordo una vegada un traductor hebreu que m'escriu: Simona, és que les lletres totes estan al revés. És clar, ells escriuen cap a l'altra direcció, el codi que teníem no era el correcte, i a la pantalla, clar, tu veus uns gargots i et dones per bo, i per l'altra persona que veu aquella mateixa pantalla és esgarifós perquè totes les lletres estan com al mirall. És a dir, que tota aquesta codificació, aquest treball que s'ha d'anar fent perquè coses siguin traduïbles i siguin es puguin utilitzar des de cultures diferents, no es poden donar així com donades, perquè sí, no? Recordareu, des de Catalunya això és molt fàcil pensar-hi què ha costat de tenir programaris en català, de tenir totes les eines disponibles. Tot això, quan entres en el món de traducció, el món que no acaba amb les fronteres del teu espai, de la teva cultura, a vegades esdevé impossible, no? El meu pobre barret que porto sobre el cognom, no sé si me l'han posat. Clar, això, per exemple, al diari Ara em diuen que no me'l poden posar perquè tenen un programari pirata i no els hi permet posar això en la maquetació, i ja és així, no? I clar, a mi, i també és una mica, també veieu com el món s'està ampliant. Jo sempre dic, si em quedo amb això com un exemple, no és important a mi que això es pronunciï bé i estigui ben escrit, però jo me n'adono que si vosaltres veieu un cognom estrany i veieu aquest barret, a poc comenceu a entendre que hi ha un món en el qual, a Europa, en el qual la gent porta barrets, dona signes diferents, has d'acceptar aquesta intromissió des de fora, d'estranyesa, que només fa 20 o 30 anys hauria sigut inadmissible. No? És a dir, la ènia aquí seria normal, però a Eslovènia, quan veiessin allò, ho deixarien directament. Ningú, cap editor, potser ni es plantejaria si ha de posar el signe diacrític, igual com aquí, no? Els Txekhov, tota aquesta transcripció també d'altres llengües. Tot això, quan les llengües no eren tan en contacte, es podia resoldre fàcilment. Adaptem, ho importem, no pensem més, no? I avui dia aquesta proximitat de cultures molt diferents és massa pròxima i no pots anul·lar-ho així com així.
Aquesta és, llavors, passaria al segon punt en el qual és possible la traducció. És a dir, la traducció, a part d'aquestes condicions absolutament bàsiques, hi ha també una altra condició, que és la d'herència cultural. És a dir, tu pots traduir entre cultures que més o menys coneixen una a l'altra. Les nocions bàsiques, la manera de viure, el que sigui, hi ha d'haver-hi algun punt de contacte. Si no n'hi ha cap, és a dir, una cultura que no existeix, m'imagino, però que fossin caníbals, seria molt difícil d'entendre el sentiment que té un caníbal davant. No ho sé, no hi hauria aquesta possibilitat. Per això la literatura una mica es va creant dintre de... Literatura traduïda va creant una mena de bombolla en la qual tots participen, una xarxa compartida. Per exemple, recordo des del PEN, encara està aquí Salem Zenia, que és un escriptor en llengua amazic d'Algèria, i una vegada una anècdota molt significativa explicava que ells importaven a l'amazic, volien traduir coses, de la Bíblia. Es van trobar que no hi havia noció de Verge Maria, no podien explicar com una dona podria ser verge en aquesta llengua, no? I que llavors la paraula que es van inventar, el concepte que es van poder inventar, era a partir de l'oli d'oliva, verge, de no corromput, de que no s'ha fet malbé, i se l'havien d'inventar, perquè aquesta transmissió que nosaltres donaríem per suposada, perquè clar, compartim un codi, de seguir, i no cal, ja veieu, no cal, només és prou que vagis a l'altra banda del Mediterrani, no necessàriament és tan clara. És a dir, que això vol dir que quan ens imaginem l'accés global, no? Quan diem aquesta pregunta que jo llançava, si automàticament ja estem en un món internacional, hem de ser una mica conscients que ens movem dintre d'un grup bastant reduït de cultures que han estat en el contacte durant períodes molt perllongats. És a dir, la capacitat de traduir una obra, d'importar-la, de Boris Pahor fins i tot, que tu has esmentat abans, és només possible perquè realment existeix una mena d'intercanvi previ, o si això no ha passat, doncs els processos molt més costós, molt més difícils. I si... Vol dir que quan traduïm, automàticament aquesta obra nova que neix, traduïda, ja s'insereix en una xarxa preexistent. És a dir, jo quan porto un autor eslové, alguna cosa ja se sap aquí d'Eslovènia, és a dir, ja entra en algun lloc, no pots fer-ho neutralment. I si hi ha exemples com tu has fet, clar, aquesta xarxa de teatre clàssic europeu, això ja és una xarxa molt consolidada, no? En la qual tu ja et mous, de fet, amb uns traductors ja reconeguts, amb cultures molt consolidades. I llavors, potser m'ha semblat interessant fer així com un examen molt ràpid de quines són aquestes, o quins grups de cultures que participen en aquest intercanvi, perquè també llavors ajuda a entendre molt aquests fluxos, perquè de l'anglès tradueix tant i del català costa tant que surti, no? Podem veure uns quants grups molt importants així en el món. Les primeres, el més potent, són aquestes 5 o 6 cultures literàries europees que porten associada una tradició bàsicament imperial, és a dir, que han sortit molt aviat més enllà d'Europa i s'han estès, com que estem a Espanya, doncs diem l'espanyol primer, anglès, francès, alemany no va tenir mai colònies o gaires, però també podríem fer italià, i hi ha rus, i hi ha, a partir d'aquí ja s'acaba. Totes aquestes cultures, a part de ser molt nombroses i molt potents, porten també una gran tradició d'imposar els seus propis valors i els seus propis punts de vista, molt lligat amb aquestes grans conquestes del passat, perquè una conquesta, això cal tenir una mica present potser, no és només militar, perquè és clar, aquest domini cal consolidar-lo, i aquest domini es consolidava bàsicament a través de la cultura, és a dir, amb la capacitat de ser
capaç d'imposar els teus punts de vista, la teva manera de veure el món, és a dir, que la hegemonia cultural és alhora també una hegemonia política o econòmica, és a dir, que tot això està lligat i aquí tenim doncs, unes cultures que tenen un enorme potencial de construir estructures de suport per la divulgació del seu llegat. Amb Nadia no hem parlat gens abans, però aquesta web sobre què són capaços anglesos a fer amb el seu Hamlet, doncs és això. Aquesta és la diferència, no? Una universitat com València somia, potser arribar-hi un dia, un Ljubljana potser també, però hi ha cultures que no s'ho poden ni plantejar, no? És que no arribaran mai a fer això. I això vol dir, aquestes grans estructures volen dir que un autor anglès no és mai sol, sinó que sempre quan el rebem dins d'un conjunt. És part d'una gran tradició, és part d'una estructura, és part d'un cànon que ja està traduït i llavors aquestes cultures totes també tenen una enorme capacitat de crear especialistes fora de la seva cultura. La qual cosa, evidentment, vol dir primer de tot l'acadèmia, és a dir, no es pot quantificar quanta gent a fora d'Espanya parla en espanyol i són professors de literatura espanyola sense haver nascut mai, o estat fins i tot a vegades aquí, tenen estudiants que volen aprendre aquesta llengua, és a dir, que tens tot un aparell que no té res a veure amb traducció de llibres, però que ja és allà, no cal fer res, pots situar-te a dintre. I també aquí afegim potser que, sobretot la cultura anglesa, però també francesa, té aquesta capacitat de produir ja avui dia directament productes, diguéssim, globals, no? De música, cinema, això que quan arriba una pel·lícula americana ja la prenem com a nostra, no, ja no provoca de fet ni tan sols una sensació d'estranyesa perquè és en alguna manera, això ja seria una cultura que tots compartim, que hi hem crescut a dintre. Això seria aquest primer gran grup molt evident. L'altre, igualment evident perquè som a Europa i perquè estem a Catalunya, són aquestes petites cultures europees que s'han anat fent una mica a l'ombra d'aquests grans germans i copiant-los. Sempre volent tenir això que tu deies, Nadia, no? A veure si hi arribem. No? I aquest a veure si arribem, si es perllonga durant 500 anys, doncs resulta que a Europa hi ha com a mínim 40 llengües que tenen aquesta estructura pràcticament perfecta, no? Tenen les seves llengües codificades, tenen la seva tradició, tenen la seva acadèmia, tenen la seva ambició de ser una identitat reconeguda per als altres, tenen estructures institucionals, polítiques, tenen un espai públic autosuficient, és a dir, tenen els seus diaris, les televisions, i aquestes cultures realment resulten, com és evident, els millors receptors de la producció dels grans. Perquè, clar, no, tota la feina ja està feta, traduïda a l'anglès, a l'esloè, o al català o al suec, no cal explicar quina mena d'estructura de pensament hi ha, perquè, de fet, aquestes cultures es van creant a l'ombra. Però hi ha la gran diferència, evidentment, que totes aquestes cultures, que n'hi ha tantes, no tenen gaire capacitat de projectar-se, de veure's en el context global, no tenen especialistes a fora, molt pocs, no tenen o molt pocs parlants no nadius, és a dir, jo no soc parlant no nadiu però visc aquí, si no visqués aquí a Eslovènia no sé quants parlants de català, per exemple, trobaríem realment, i tot això fa que coixegin i que els hi costi molt exportar. No? Importen molt, però exporten molt poc. I després, molt ràpidament, hi ha altres grups que potser no són tan interessants per al context en el qual vivim, que són les literatures colonials, com Índia, on tenim la llengua que ha quedat, l'anglès, la llengua colonial, però que hi ha també tota una altra sèrie, una unió enorme de llengua, que volen fer aquest mateix procés com han fet les llengües europees, és a dir, que encara s'ha estat produint en el món, aquest mercat global del llibre no està tancat, perquè encara estem treballant en la manera d'anar reconeixent noves i noves cultures, d'anar-les obrint, d'anar-les integrant en aquesta capacitat d'intercanvi amb els altres.
En canvi, és a dir, que totes les cultures que són febles i marginals costa molt que les veiem, en canvi hi ha altres cultures enormes que no han tingut gaire contacte històric, però que han entrat de seguida, diré, la Xina i Japó i el món àrab, que el prenem com un món, diguem, exòtic encara, tot i que hi ha cada cop menys, però sobre el qual no sabem molt, i que donem per suposat que és equivalent en el món, no sé, anglès o francès, però en realitat no ho és, perquè de fet Xina és un continent i el món àrab és un continent i el que s'escriu en àrab clàssic no és ben bé tot el que s'escriu en els països àrabs, i de cop i volta quan entres te n'adones que això també potser és una mica miratge, no? És a dir, que la traducció mai acaba sent una cosa gaire senzilla, perquè tot es complica molt, però el que sí que és important veure, és, o m'ha semblat important dir-vos avui, és que el món global no és tan global, és a dir, arribem fins on arribem, però ens movem una mica entre iguals. I aquesta idea de que traducció només és possible si reconeixes l'altre, potser també hi ha com dues grans tendències en el mercat del llibre avui, en el mercat internacional. Una seria la producció de la literatura global, és a dir, és fer models, és fer llibres, és fer novel·les que puguin ser llegides a qualsevol lloc d'aquest món que compartim, no tot arreu, però el món que compartim, sense absolutament cap entrebanc. És a dir, que tu no trobis res que t'estranyi, que trobis que això és fàcil d'entendre-ho. Però, esclar, per poder fer que els llibres arribin a tot arreu sense que t'hagis de plantejar res i que la traducció realment la pugui fer fins i tot una màquina, no? Una traducció automàtica, no s'equivocaria massa, és perquè no cal entendre molt sobre el context, és a dir, es poleixen les coses. Però pensem, no? On pots tu vendre un llibre per aprimar-te? Home, en un país on la gent té prou menjar, no pots anar a vendre-ho en un país on passen gana, o els d'autoajuda, no? També, o de bricolatge, és a dir, necessites un espai a fet, i això passa una mica amb la producció literària. És a dir, hi ha llibres que es produeixen per mercat internacional o per mercat global, li podríem dir, que es pressuposen que el món és igual arreu, que un crim és un crim, una història d'amor és una història d'amor, és allò de McDonald's a Nova York o a Calcuta, evidentment han d'adaptar-se a l'entorn en el qual estan situats, però en el fons no cal, no? Perquè donem per suposat que el model, aquest embolical i el contingut, funcionaran. I això obliga les obres literàries una mica d'anar llimant les diferències, de buscar compatibilitat, de permetre comprendre les imatges instantàniament, costums, episodis, i per això tenen tant d'èxit en aquest mercat global, per exemple, la literatura de gènere. Perquè el gènere hi ha, no sé, novel·la policíaca, escandinaves, per exemple. Per què? Perquè el gènere ja està fet d'aquesta manera, que hi hagi un contingut, que hi ha una mica llimat, adaptable. Llavors també tenim una altra tendència molt gran en el mercat internacional de llibres, per exemple, testimonis autèntics, entre cometes, del món exòtic que desconeixem, llocs en conflicte, Afganistan, Iran, no sé, tot això testimoni que arriba i t'ho explica, representa que autènticament, perquè algú que ha estat allà, però si compares els llibres literaris i compares, no sé, un reporter de guerra, t'adones molt ràpidament que la versió literària normalment ha estat una mica llimada perquè allò que fa més mal no surti, no? Perquè puguis entrar en aquell món exòtic, perillós, difícil, però
sempre conscient que a tu no t'afecta, que no cal que trobar-te amb continguts xocants, inacceptables. I llavors la tercera, potser tendència, seria la literatura sobre el passat, en el qual el passat és convertit en un món que és compatible amb el nostre, que bé, porten una vestimenta diferent, mengen alguna altra cosa, el que sigui, no tenen cotxes, però no és bàsicament diferent. I aquí agraeixo a Gonzalo, que ha esmentat abans a Boris Pahor, i tota la literatura sobre l'Holocaust. Això era un treball enorme que s'ha hagut de fer en la literatura de postguerra a Europa, d'admetre que hi ha unes obres que parlen d'una realitat que no podem assumir, que és esgarifosa, que és difícil, que és part de nosaltres i que no podem llimar d'aquesta manera, diguéssim, que tu poguessis llegir. Boris Pahor no el pots llegir prenent-te un cafè en un bar perquè acabes tremolant, és així. I llavors, clar, és en aquest mercat global o en aquest espai internacional que pot ser compartit, en certa manera exclou totes aquelles obres que tenen massa arrestes, que són massa complicades. No ho sé, aquest matí hem sentit l'Ulisses de James Joyce, suposo que també Ulisses ja quedaria una mica fora d'aquest mercat si no tingués el suport de molt acadèmic anglès que és tan potent. Aquesta seria una tendència que existeix, no valorem ara si ens portarà cap a catàstrofe i tots llegirem els mateixos llibres com mengem tots el hamburger, que no és veritat perquè no ha passat, però hi ha una altra tendència igualment potent i completament oposada, que és que estem vivint un món en absoluta transformació. Aquest matí això s'ha parlat molt, i aquesta transformació afecta directament les velles estructures del poder. És a dir, volem viure en un món on les jerarquies d'abans seran diferents, no seran igual. Per això també es pot dir una mica en clau de broma que tota la revolució de l'internet està creada per la generació hippie, és a dir, per una gent que han cregut que es pot viure en un món on les jerarquies no estan pressuposades per endavant, on l'accés és obert. Aquest matí hem sentit un exemple fantàstic de Wikipedia, és a dir, si es pot crear Wikipedia, es poden crear moltes altres coses i descobertes amb aquesta mentalitat de col·laboració, de no competitivitat. I en el món de traducció, a Europa, també al final de la Guerra Freda, la caiguda del mur de Berlín, també és un pas molt comparable amb això. És a dir, de cop i volta, tots aquells arguments que eren vàlids durant tantes dècades no eren, així que a partir de l'any 89-90, a Europa es comencen a produir uns contactes que no s'havien produït mai abans. És a dir, traduir directament, no ho sé, del català al txec o del búlgar al noruec, això abans de l'any 90 era raríssim, si no es passava primer per París o per Londres. És a dir, no concebíem que això fos possible i en canvi ara això passa i és important tenir present que no passa espontàniament, no passa perquè hi ha Ryanair i podem anar més fàcilment, sinó passa perquè han canviat els models, els valors que aquesta societat defensa i que ens hem pres una mica més seriosament això d'igualtat de tots els pobles, és a dir, de reconèixer l'altre com un interlocutor vàlid que et pot aportar les coses, que no cal només conquerir-lo i donar-li els continguts. És a dir, que Europa ha viscut, diguéssim, ha necessitat 300 anys per realitzar allò que deia la Revolució Francesa, que serem tots iguals. I aquesta base, és a dir, aquest valor que es defensa aquí dintre, potser cal que el tenim present també quan algú és un editor o és un traductor, és a dir, què hem de fer que aquest bagatge europeu pugui ser assumit i aquesta
perquè això és un canvi que comença molt a sota, que comença de dia a dia, que comença entre les persones que veuen que això és possible. Però les estructures no acompanyen. Per exemple, jo vaig fer la meva tesi doctoral, era sobre el concepte d'Europa Central. Encara avui dia, pràcticament en cap, bueno, a Europa Central sí, però aquí no pots trobar un departament universitari en el qual es pugui estudiar junts alemany, hongarès i txec. Es dona per suposat que alemany va al germànic, a txec va als eslaus, que a part del rus no s'estudia res enlloc, i hongarès és inexistent perquè com que no té un grup gran de llengües, doncs és absolutament impossible aprendre. És a dir, aquest món s'ha ossificat, no, les estructures, la manera com estem aprenent no funciona, i tot això és el que hem una mica de superar per poder dir realment que l'espai digital és automàticament espai internacional. És a dir, l'espai internacional no és una cosa que algú allà fora potser em sent, sinó que cal anar-ho construint. És a dir, cal anar-ho construint com una comunitat que tu ets capaç d'imaginar-te-la. No, un diàleg és sempre entre els dos. Si tu parles, algú t'ha de respondre. I la pregunta final seria, Europa no té cap diari, un sol diari que llegeixi a tot arreu. N'hi hauria prou si es traduís a totes les llengües de totes les llengües que tenen els diaris seus a Europa? Probablement no, perquè hauries d'adaptar punts de vista, importàncies, prioritats, i exactament això és el que passa en literatura. És a dir, no podem, Europa tal com està feta, no podem una mica pensar a hores d'ara de tenir un sol cànon o de tenir un sol punt de vista, sinó que el que hem d'aprendre és això que traducció de fet des de sempre fa, que és la capacitat de posar-te al lloc de l'altre, d'entendre els seus arguments, de veure que les coses aquí són així i a l'altra banda són d'una altra manera. La qual cosa també vol dir en món de la traducció és que cal crear el seu públic a fora, cal crear contactes reals, cal crear també la capacitat que fora entenguin la nostra situació, i això normalment només és possible si tu ets capaç d'entendre la seva, i això seria una mica, és a dir, un apunt, no n'hi ha prou de traduir molts autors catalans a altres llengües, sinó que també caldria traduir totes aquestes llengües que coexisteixen ara en aquest moment aquí al costat, conèixer-ho perquè si no l'intercanvi és impossible. Gràcies.